S'està treballant en la pavimentació de dos trams del carrer d'Espronceda. No són consecutius, ja que un és el comprès entre la Gran Via i el carrer del Perú, i l'altre tram està en una cruïlla per sota, entre els carrers del Marroc i de Bolívia. Mentre durin les obres, l'àrea d'aparcament quedarà anul·lada i el trànsit de vehicles es veurà afectat amb la restricció a dos carrils de circulació. Les obres acaben el dia 1 amb les tasques finals d'asfaltatge que obligaran a tallar el trànsit de la via durant tot el dia.